Això ho vehiculem a través de la web i del Facebook de la taula de promoció de la ciutat. Per tant, a partir de demà, del dia 1 de març, i fins al dia 31 d'aquest mes, s'obren perquè tota la ciutadania doncs, pugui formular les seves propostes, dir les seves inquietuds i proposar les seves idees.